Bon vespre, benvinguts una jornada més a casa seva, benvinguts a l'Avui Actualitat. Dins la nostra sèrie d'entrevistes preelectorals, els caps de llista al Congrés del Diputat de tots els partits importants destacats de les Illes Balears que se presenten en aquestes eleccions del proper 10 de novembre, avui ens acompanya Joan Mesquida, cap de llista del Partit Ciutadans. Advertir, abans de començar, però, que aquesta entrevista l'hem enregistrada per coordinar l'agenda del candidat i la nostra. Però aquesta entrevista la matem tal qual l'han feta. No hem afegit ni una lletra, ni n'hem llevat tampoc ni una. I ara sí, ja comencem. Benvingut, senyor Mesquida, una vegada més en aquesta casa. Moltes gràcies. Una vegada més en aquesta casa i una vegada més per unes eleccions. Sí, desgraciadament se repeteixen unes eleccions amb un plaç pràcticament de 6 mesos. Nosaltres som els primers que lamentam aquesta situació. Entenem que tots els ciutadans estiguin molets perquè qui havia d'arreglar els problemes eren els responsables polítics i no crear un problema addicional d'inestabilitat política. Per tant, a pesar d'aquesta situació, jo crec que és important que els ciutadans, dia 10 de novembre, surtin a votar. Anem a fer una ullada cap enrere, abans d'entrar en bolibetes, abans d'entrar a una entrevista concreta amb el programa electoral. Ja sap vostè que nosaltres aquí també ho saben els nostres telespectadors, que aquí fem entrevistes preelectorals amb el programa electoral, que és el contracte que vostès, candidats, signen amb la ciutadania. Però abans d'entrar al programa electoral, pregunta del programa electoral, jo vull recordar que l'any 2016, quan vostès van cancel·lar la llista de Ciutadans, el seu partit aquí, les Illes Balears, va aconseguir, ho llegiré per no equivocar-me, 67.600 vots. A les següents, 28 d'abril, vostè ja encapçalava la candidatura de Ciutadans, 90.214 vots, un augment considerable. Aquesta tercera oportunitat també en vostè a davant de la llista de Ciutadans, vostè la veuen amb optimisme o, com diuen les enquestes, amb expectació en què verà la cosa? Miri, les enquestes normalment en Ciutadans quasi sempre s'equivoquen, perquè el votant de Ciutadans és un votant reflexiu, és un votant que vol analitzar molt bé les propostes i pràcticament fins a la darrera setmana, els darrers 15 dies, no té definit el vot. És a dir, no és un vot possiblement amb una fidelitat tan alta com poden tenir els partits tradicionals. És cert que cada vegada que s'obrin les urnes sempre hi ha més vots que els que diuen les enquestes. És a dir, no hi havia cap enquesta que digués que na Susana Díaz no continuaria governant i na Susana Díaz està avui a l'oposició. No hi havia cap enquesta que donés a Ciutadans com a primera força política a Catalunya i va ser, a les darreres eleccions autonòmiques en el Parlament de Catalunya, la força més votada. No hi havia cap enquesta que mos donat 57 diputats en el Congrés i vàrem obtenir un magnífic resultat. Nosaltres, el paper i la feina que hem de fer és convencen els ciutadans de la feina que hem fet en el Congrés, que hem fet molta de feina a pesar de l'intent del govern de paralitzar les institucions, i després el contracte electoral que nosaltres mantenim vigent en els ciutadans i que en definitiva són propostes útils, propostes que possiblement estan equidistants de lo que ha estat el bipartidisme tradicional del Partit Popular i del Partit Socialista, i fent sobretot una reflexió. Avui tenim molt de problemes, tenim problemes de fracàs escolar, tenim problemes de sostenibilitat de les pensions, tenim un problema d'independentisme a Catalunya. Els que han estat governant a Espanya els darrers 40 anys, qui ha estat? Ha estat el Partit Popular i ha estat el Partit Socialista. Si tenim aquest índex més alt de la Unió Europea de fracàs escolar, vostè pensa que els partits tradicionals trobaran la solució quan en 40 anys no han estat capaços? Aposta és important confiar en una nova força política, una força política que a més fa de la transparència i de la lluita contra la corrupció un dels valors fonamentals. Si m'ha permet una acotació sobre allò que ha dit de la reflexió del vot dels votants de Ciutadans, jo crec que una persona, jo li dic com a anècdota però com a realitat, no ho vull amagar, que va decidir votar Ciutadans a les darreres eleccions, no diré en el darrer moment d'anar a posar la papereta a l'urna, però que hi era una d'aquestes persones que anava valorant que havia fet els partits que havien governat durant una sèrie d'anys, que oferien cada partit, i en el darrer moment se va decidir per Ciutadans. Li he de donar la raó amb això. Va reflexionar i per aquí. Bé, com vostè bé ha dit, vivim, o hem viscut, millor dit, a un país bipartidista, alternància de poder, Partit Popular, Partit Socialista. Pot ser que moltes de les coses que ara patim venguin d'aquest temps, de aquellos barros estolodos, aquellos fangos, tota aquesta història que es diu normalment, però clar,
majoria absoluta no n'hi haurà. Haurem de pactar amb algú. Ciutadans haurà de pactar, si vol governar, amb algú. O si algú ha de governar, haurà de pactar amb Ciutadans, o Ciutadans alguna cosa haurà de dir a tota aquesta història de dia 11 de novembre. Ciutadans, en aquest moment, davant la ciutadania, què li diu de pactes futurs? Miri, fer una mica de reflexió prèvia a lo que ha passat i com hem arribat fins aquí. Ciutadans va dir durant la campanya electoral que no faria president en Pedro Sánchez. Tenim moltes diferències amb en Pedro Sánchez i en la seva orientació política que du el Partit Socialista. Va començar la legislatura i en Pedro Sánchez va dir que tenia un soci preferent. Aquest soci preferent era Podemos. Per tant, nosaltres ens vàrem mantenir amb aquest compromís que vàrem adquirir amb 4.200.000 o 300.000 votants de no fer president en Pedro Sánchez. Quan vàrem veure que aquesta possibilitat d'acord era impossible perquè s'estaven tirant els ministeris en el cap i desconfiança mútua, nosaltres, antes de se tornassin a repetir les eleccions, varen fer una proposta damunt la taula i li varen dir a Pedro Sánchez: rompi l'acord amb els independentistes i nacionalistes de Navarra, creem una taula de diàleg per la possible aplicació del 155 a Catalunya i un compromís de no pujar els imposts a les famílies i als autònoms. Si hagués complit aquests tres compromisos que eren fàcils de complir, avui no repetirien les eleccions. Però tot era un càlcul electoral d'en Pedro Sánchez. En Pedro Sánchez, des del primer moment, va pensar que els espanyols havien votat poc, els espanyols havien votat malament i havien de votar més. I aposta a tota aquesta estratègia que ha duit era per aconseguir repetir les eleccions i obtenir un millor resultat. Dit això, nosaltres què hem plantejat de cara en el futur? De cara en el futur intentarem governar. Evidentment, la nostra aspiració és que en Albert Rivera sigui president. I hem plantejat 10 grans acords que si governam els durem endavant, evidentment, en consens amb les diferents forces polítiques. Però si no aconseguim governar, i és un altre partit, nosaltres facilitarem la governabilitat amb aquests 10 compromisos. I li direm al govern que ha d'afavorir la natalitat, que ha de reforçar l'educació pública, que hem d'anar a un pacte nacional per l'educació perquè hem de sortir d'aquest fracàs escolar, d'aquest adoctrinament que veiem a determinats territoris, temes relacionats amb la despoblació, temes relacionats amb les ajudes a les famílies, amb els autònoms. Hi haurà 10 grans acords que els qui governi està d'acord amb aquests 10 grans pactes, nosaltres, evidentment, facilitarem, sigui qui sigui, la governabilitat. Si alguns dels partits que se presenten a les eleccions aconsegueix més vots que vostès, estic ara fent una hipòtesi, molt dels periodistes, que a vegades no arriben més enllà de la mateixa pregunta. Si algun dels partits que se presenten a les eleccions que no sigui Ciutadans li demana a vostès els seus vots per ells, aquest altre partit, per exemple, el Partit Popular, el Partit Socialista, governar, i li diu: jo te promet que aquests 10 objectius estatals nacionals els respectaré. Vostès el farien president en aquesta persona, aquest candidat en aquest partit? Nosaltres, si hi ha aquest acord d'aquests 10 punts, que insisteix, són aspectes fonamentals de la vida diària, un sosteniment de les pensions, lluitar contra la precarietat laboral, una nova modalitat de contractació laboral amb contractes indefinits, no pujar imposts i llavors sigui possible baixar-los, evidentment nosaltres donarem suport i afavorirem la governabilitat de qui sigui. Això és posar per davant els interessos dels ciutadans per davant dels interessos partidistes. Sense demanar ministeris ni vicepresidències? No, en absolut. És a dir, nosaltres no ens plantejam això com un canvi de cromos. De fet, Albert Rivera va tenir una oportunitat de ser vicepresident del govern amb Mariano Rajoy i se va estimar més donar suport amb un programa i quedar-se de fora. Nosaltres no cercam cadires, nosaltres el que volem són polítiques que serveixin per solucionar els problemes, alguns de fa molt d'anys, que el bipartidisme no ha arreglat. Alguns problemes de fa molt d'anys que el bipartidisme no ha solucionat Catalunya. Fa molt d'anys que estem en una dinàmica que ens ha duit on som ara. I on som ara és, fins i tot, a una revolta enmig del carrer, una guerra urbana de confrontació
que pot ser, quan va començar tota aquesta història, era una confrontació dialogada, però ara ja hem acabat que molta gent ja no dialoga. El que fa és tirar pedres i tirar coets en els helicòpters menys si es pot tomar per avall. És complicat, però és un problema que algú haurà d'afrontar en qualque moment i en aquesta propera legislatura s'haurà d'afrontar. No podem estar molt d'any més esperant també què passa i si la cosa se soluciona tot sola, perquè no se solucionarà. Ciutadans, el partit més votat, com vostè ha recordat bé, a les anteriors eleccions autonòmiques de Catalunya, cosa que ningú s'esperava i va ser una sorpresa majúscula. Quina solució aporta en el problema de Catalunya? Miri, el problema de Catalunya, com molt bé diu vostè, és un problema de 40 anys de sessions en el nacionalisme. És a dir, quan els grans partits han necessitat el vot del PNV, o en aquest cas de l'antiga Convergència, sempre hi havia com un escalonament més que s'anava aconseguint sempre en detriment, és a dir, un privilegis en detriment de resta dels ciutadans d'Espanya. És a dir, quan en Rajoy necessita els vots l'any 2017 per aprovar el seu pressupost, li dona 5.300 milions d'euros en el País Basc en la negociació del cupo. Aquests 5.300 milions d'euros són dobbers que no arriben aquí, són dobbers que haguessin cobert necessitats d'altres zones i se produeix una situació de privilegi. Avui hem arribat en aquesta situació també per una pèssima aplicació del 155 quan se va fer en el seu moment. És a dir, dissoldre el govern de Catalunya per 2 mesos després, convocar unes eleccions, no era la millor solució. És a dir, què s'havia d'haver fet? S'havia d'haver nomenat un govern de diferents partits constitucionalistes, un govern format per gent de la societat civil, experts, i aquest govern s'havia d'haver dedicat a gestionar les importantíssimes competències que té la Generalitat. Evidentment, també s'havia d'haver dedicat a desmuntar tot l'entramat independentista que mos ha duit fins aquí. És a dir, els mitjans públics que té la Generalitat, que és propagandisme per l'independentisme, s'havia d'haver reconduït, s'havia d'haver reconduït, per exemple, el fet de donar subvencions a l'Assemblea Nacional de Catalunya, a Òmnium Cultural, que són associacions propagandístiques del procés. Evidentment, havíem d'haver tret del govern de la Generalitat a persones que representen l'Estat i que la seva única funció actualment és combatre en aquest estat. Vostè s'imagina que fos el propietari de Canal 4 i digués ara hem de contratar un director general a la cadena i contratarem una persona que el seu objectiu sigui enfonsar la cadena. No ho entendria ningú. Però això és el que està passant a Catalunya. Per tant, primera passa, evidentment, el govern de la Generalitat no està exercint les competències i està únic i exclusivament amb un pla d'independència i de sedició. Què han de fer? Doncs cessar el govern de la Generalitat. I a partir d'aquí quedarà molta de feina per reconduir una situació que no s'havia d'haver produït mai. Cessar el govern de la Generalitat significa donar una passa endavant molt potent. S'han de ser molt valents per fer això. I han de tenir les coses molt clares, no sigui cosa que després aquesta, me permetis l'expressió, encara que no sigui molt afortunada, aquesta bomba ens explotin les mans. No, jo li deia que quan se va aplicar el 155 se va cessar el govern de la Generalitat. Bueno, no va passar res, no hi va haver els incidents que hem vist ara. El pas del temps, sense cap dubte, fa molt més difícil que això no se repeteixi. Si avui se prengués una mesura d'aquest estil, hi hauria més conflictivitat durant, bueno, no ho sé, és a dir, una setmana, 15 dies, però és evident que l'estat, és a dir, l'independentisme, quan veu que enfront té un estat dèbil, se creix. I el que hagi de ser Espanya ho decidirem tots els espanyols. No ho pot decidir una part. I ho decidirem tots els espanyols allà on està residenciada la sobirania nacional, que és en el Congrés de Diputats. Perquè si no se fes així i no tinguéssim unes regles clares, com les que tenim, qualsevol part d'Espanya entendria que se pot separar en qualsevol moment. Quina estabilitat de país tindríem? És a dir, se declara independent Catalunya, després se declara independent el País Basc, després se podria declarar independent Galícia o Balears, i això no tindria fi.
I inclús dins, si ara imaginin la situació, Balears se declara independent, que jo mai he entès que n'hi ha que són independentistes aquí, però volen ser dependentistes de Catalunya. No? Però vostè imagini que Balears se declara independent. Podria sortir, en tota legitimitat, Menorca o Eivissa dient que se volen independitzar de Mallorca perquè Mallorca els maltrata financerament. No? Això no tindria fi. El que hagi de ser Espanya va de decidir el conjunt dels espanyols i va de decidir el Congrés de Diputats. Evidentment, tot se pot canviar. La llei se pot canviar, la Constitució se pot canviar, però no se pot fer de forma unilateral. Se podria canviar la Constitució, idò? Podríem arribar a un pacte d'estat com vàrem fer l'any 78, de fer una nova Constitució amb una nova realitat en el segle XXI, amb una nova realitat sociològica electoral? Canviar la Constitució seria possible per ciutadans? La Constitució va ser fruit d'un gran pacte nacional, una Constitució que, a més, va ser votada majoritàriament pels espanyols. No hi ha res que no sigui canviable, per tant, se podria canviar. Nosaltres pensam que el marc constitucional que tenim a Espanya és adequat, però, evidentment, com dic, la sobirania nacional, que està en el Congrés de Diputats, té la capacitat de modificar el que trobi oportú. Anem a un d'aquests col·laborats polítics socials que arrosseguem molt a Espanya, que ens agrada molt en espanyol parlar d'aquestes coses i estar entabanats amb aquestes coses. La sumació del general Franco de dijous passat, som ja dimarts, han passat els dies, però dia, aquest tema no ha desaparegut de l'actualitat política. Quina és la situació, quina és l'opinió, quina és la valoració de ciutadans de tot això que ha passat? Miri, el tema de les restes d'en Franco és una operació de màrqueting del govern d'en Pedro Sánchez. És a dir, el llegat d'en Franco està ben enterrat. No se produïa una exaltació de les seves restes en el Valle de los Caídos. Era bastant testimonial les visites que se produïen allà. Jo crec que és més intel·ligent mirar de cara al futur. És a dir, les restes d'en Franco no ens serveixen per arreglar l'educació, per aconseguir feina, per aconseguir una vivenda, per tenir una sanitat millor, per tenir unes pensions millors. Això és tornar mirant el passat, que ja no ens interessa per res. Possiblement la majoria de les persones que han estat relacionades amb aquesta decisió ni havien nascut quan en Franco se va morir. Jo insisteix, i miri que jo, Déu m'alliberi de defensar res relacionat amb en Franco, però ja estava absolutament oblidat, ja ningú parlava d'en Franco i han tornat situant en Franco en el centre de l'escena política. És a dir, ara tot el món ha hagut de veure com citàvem en Franco quan aquí a Espanya ja no hi havia cap problema amb en Franco. I insisteix que jo crec que lo intel·ligent és xerrar de futur. I el que posa de manifest el tema d'en Franco és que el govern té moltes carències a l'hora de resoldre els problemes i aposta no vol parlar de futur. I d'ara a xerrar de futur, senyor Mesquida. Sabant del seu programa electoral, que aquí el tenim, anem a repassar alguns de les seves propostes en relació a allò que els ciutadans podran i, si volen, votaran dia 10 de novembre a les properes eleccions. Dins un àmbit que vostres denominen tots els espanyols somos iguales, una de les coses que vostres posen és estudiar i treballar en espanyol en tota Espanya. Això significa que, en concret, aquí serien els Balears. En definitiva, que l'idioma no sigui una barrera per accedir a la professió, en aquest cas a una ocupació pública. Jo crec que qualsevol persona entén que si ara, per exemple, estem xerrant de sanitat, si el millor cardiòleg d'Espanya és una persona de Sevilla, no pot venir a exercir la sanitat a Balears per fet que no tingui el nivell B2 o el C1 de català. És una incongruència. Nosaltres sempre hem dit que, evidentment, complir la llei. I la llei de normalització lingüística, el que diu és que s'han de respectar les modalitats lingüístiques, però això no pot ser en demèrit de la llengua oficial. És a dir, el castellà, el català, són llengües oficials. Quina situació se dona aquí? Que pràcticament el que és una llengua que parlen més de 300 milions de persones, que és una de les llengües, la segona llengua més estudiada del món, la segona llengua més empleada per internet, aquesta l'hem de marginar i, en canvi, hem de parlar una llengua que parlen 8 milions de persones. No té cap sentit.
seguint amb el programa electoral, capítol no a la corrupció, hi ha un punt que m'ha fet, no diré riure, perquè no riure, sinó m'ha fet un pot de gràcia, perquè és obvi. És obvi que ho haurien de dir quan ho haurien de dir tots els partits, que és el que diuen vostès de que no haya personas trabajando en un puesto público por decisión de un amigo o familiar. És que per ahí mentida. En el segle XXI, l'any 2019, encara han de posar un programa electoral al seu, considero jo que ho fan bé, que no han de col·locar qualcú perquè sigui un amic meu o sigui un parent. I encara ho feim. Sí, i a més tenim molt d'exemples. Per això li dic, determinades batlies, en aquest cas del PSOE per Madrid i això, no? Això és una qüestió absolutament ètica, no? Però, miri, el tema de la corrupció. Nosaltres hem plantejat moltes mesures per combatre la corrupció, des de limitar els mandats, des d'evitar el desaforament de responsables polítics, des de fer dimitir aquelles persones que siguin imputades per corrupció política. Allà on governa Ciutadans, i Ciutadans ja governa a bastantes institucions, no hi ha imputats, perquè tenim tolerància zero amb aquest tema. I miri, jo crec que un dels motius de resultat electoral del Partit Popular, que va passar de 137 diputats a 60 i pico, va ser un càstig relacionat amb la corrupció, perquè la sentència de la Gürtel va dir que el Partit Popular tenia responsabilitat en matèria de corrupció. Si resulta que els ciutadans varen castigar això fa 6 mesos, un tema tan important i que totes les enquestes que fa el CIS surt com un dels principals problemes dels espanyols, la classe política i la corrupció, jo crec que el càstig en el Partit Popular no se pot aixecar tan prest. Perquè és com quan castiguem a un nin perquè ha fet una cosa mal feta. Escolta, li dèiem, tu el cap de setmana no surts, o no agafes la play, però si tu li dius en els 5 minuts ja ets la play, quina sensació té la persona que ha fet una cosa malament? Bueno, que no passa res, no? Per tant, és un tema, jo crec que molt important, absolutament crucial, seguir influint en decisions per erradicar completament la corrupció. Si no fos així, per exemple, nosaltres ara governam a Andalusia amb el Partit Popular, crear una oficina antifrau. Ventura el Partit Popular no l'hagués creada mai, si no fos perquè hi ha Ciutadans, no? Per tant, nosaltres duem dins el nostre programa moltes mesures per erradicar aquesta lacra, que és la corrupció, que és un descrèdit per la política. Vostè ho ha dit, Ciutadans governa a Andalusia i també a la Comunitat de Madrid amb el Partit Popular, amb el Comunitat de Madrid i l'Ajuntament de Madrid. Clar, vostè me xerra d'una comunitat d'Andalusia on el Partit Popular ha tingut una presència institucional feble, però també me xerra de Madrid, una Madrid comunitat autònoma i Madrid l'Ajuntament, on el Partit Popular sí que ha tingut una presència molt potent durant molts anys i on ara encara sorgeixen contínuament presumptes delictes que s'han de veure si arriben al jutjat o no arriben al jutjat amb vostès en el govern. Això els fa estar un poc incòmodes? No, nosaltres governam amb persones que no estan imputades. En el mínim moment que hi hagi una dubte d'imputació o una imputació a una persona que comparteix qui governa amb nosaltres, automàticament aquesta persona ha de ser cessada. Per tant, Ciutadans és una garantia de que no se produirà el que ha estat habitual a Espanya, que els partits, el que han fet, quan han tingut casos de corrupció, ha estat tapar-los. És a dir, mirar cap a una altra banda, inclús justificar-los. No, perquè, en definitiva, el fet de que Ciutadans estigui governant és una garantia de que no se produiran situacions de corrupció, i si se produeixen, per la condició humana, que jo me resistesc a entendre que això és condició humana, evidentment nosaltres serem implacables. I si, anem a fer un altre futurible, i si un càrrec electe de Ciutadans o un alt càrrec del Partit Ciutadans o una persona lligada a Ciutadans és acusada per algú d'haver comès algun tipus d'irregularitat o fins i tot delicte, on és el llindar? Quan ja estigui sentenciat, haurà de dimitir, quan estigui imputat, o quan algú digui has fet una cosa malament. Perquè a vegades això és perillós, perquè a vegades algú diu alguna cosa de qualcú i quan ha rodat la roda i arribam a jutjar-lo, que no hi ha res. Perquè hi ha un parell de regidors, per exemple, l'Ajuntament de Palma, dels temps del Partit Popular, que es van tenir 3 dies dins la presó i després es van desimputar, i per això que eren criminals absoluts. Sí. Nosaltres posam a llindar la imputació relacionada amb delites de corrupció política.
perquè els responsables polítics podem estar subjectes, quan governam, a que ens presentin una querella per una decisió o una altra, una decisió que pot ser comprar un tassó, no? I que té una motivació política. No? Estan parlant de corrupció política. I quan se produeix aquesta imputació, aquesta persona ha de dimitir, independentment si després se demostra que en el judici que no tenia cap responsabilitat, després podem tornar a parlar, però mentrestant el nostre llindar està a la imputació en temes relacionats amb la corrupció política i econòmica. En algun moment d'aquesta entrevista, en el començament sobretot, vostè ha fet menció a quins són els grans eixos, els grans objectius de Ciutadans a partir d'aquestes properes eleccions, que són similars, però dir mateixos, de les anteriors eleccions. I una d'aquestes propostes que vostè ha presentat un parell de vegades insistentment és família. Tot allò que suposa donar una mà a la família, ja sigui perquè la família és l'eix fonamental del progrés de les societats, perquè si els ciutadans tenen fills, evitam el despoblament de determinades regions, etc. Jo vull llegir aquí un parell de propostes seves: 1.200 euros a les famílies que tenen 2 fills, i també les monoparentals, ajudes econòmiques directes, 2.400 euros anuals, sempre anuals, si aquestes famílies tenen 3 fills, per exemple, guarderies gratis, escoltes gratis per totes les famílies d'Espanya, totes, la qual cosa suposaria donar un canvi total a l'estructura actual que tenim, llibres gratis de les escoles també, material llibres de les escoles, dentistes gratis per a nens menors de 16 anys, etc. Clar, això és una aposta molt forta per a la família que també ha de menester una partida pressupostària molt forta. Li asseguro que no se fa en els programes ciutadans cap proposta que no se pugui complir des del punt de vista econòmic i que no hagi estat avaluada. Totes aquestes sabem perfectament el cost que tenen, sabem com han de reorientar determinades despeses. Tenim la situació d'Andalusia. Andalusia s'ha pogut reorientar gran part del pressupost perquè s'estan eliminant quantitat d'organismes, inclús qualcun fantasma, que el que servien era per col·locar gent i per gastar dobbers amb objectius que a vegades no tenien res a veure amb l'objectiu fundacional d'aquest organisme. Són propostes molt importants perquè un país sense fills és un país que no té futur. I bastant veiem, per exemple, en l'envelliment de la població espanyola, que això també té una relació directa amb el sistema públic de pensions. És a dir, avui en dia, un dels motius pels quals el sistema públic de pensions està passant per grans dificultats és precisament per aquest envelliment de la població. I si tenim fills i quan van a l'escola viuen dins una bimbolla de fracàs escolar elevadíssima, i dins una bimbolla d'abandonament escolar encara més elevadíssima, perquè deixen d'anar a l'escola, perquè s'activament anar a fer feina, perquè a l'escola pensen que no arribaran enlloc, no tenim futur. I vostès ho posen en el programa electoral, acabar con el fracàs escolar. Això és una feinada enorme, però que l'hem d'enfocar de qualque manera. Això és el principal objectiu. El que no pot ser és que cada vegada que guanya les eleccions el Partit Popular o el Partit Socialista facin sempre el mateix. És a dir, deroguen la llei d'educació que havia aprovat el govern anterior i en creen una de nova. Quin és el resultat? Que no tenim un sistema educatiu estable, que no tenim un sistema educatiu que bàsicament s'orienti cap a les necessitats de lo que ha de ser la formació d'una persona i la seva orientació laboral. I el resultat d'aquesta situació, com bé indicava vostè, és que Espanya encapçala el rànquing de fracàs i d'abandonament escolar. I, evidentment, això és una de les primeres coses que s'han de reorientar. Però això no ho podrem aconseguir en una legislatura, haurem de fer una feina a llarg termini, amb un conveni de tots els partits, on hi hagi un pacte escolar, perquè si cada, com diu vostè, si cada 4 anys canviant la llei o que pensa normativa no anem enlloc, si pensam que tot va bé, aquí no ha passat res, no avançarem, si regalam els aprovats no sé on anirem, si ho faran tot molt difícil, molta gent abandonarà, hem de fer molta feina. Evidentment, l'objectiu per aconseguir reorientar aquesta situació és un gran acord nacional per l'educació, un gran acord nacional que hauria de tenir un horitzó de 10-15 anys i que, evidentment, governi qui governi, aquesta orientació no se pugui tornar enrere. I un altre, si m'ha permet un altre d'aquests temes que sempre són estrella a tots els debats i a tots els programes electorals, els impostos. Vostè ja sap que el que dèiem és que cobram una nòmina mensual, dic, bé, jo sé que cada mes, tant % determinat del meu sou se va directament a impostos. I després he de pagar SIVA, i després he de pagar tasses, i després he de pagar. És que tenim un salari
estem enguinxats per tots els cantons. Som dins la llista d'Hisenda i no podem sortir-nos. Però, clar, dius, algú també més hauria de col·laborar, no?, en pagar l'educació, l'ensenyament, la sanitat, els serveis socials, la seguretat, algú més. Hauria de col·laborar o hauríem de reconvertir el gasto? No, evidentment, nosaltres pensam que hi ha marge per disminuir la pressió fiscal. Com diu vostè, a Espanya, bàsicament, el gruix de contribuents són les persones que cobram una nòmina i després hi ha altres imposts injusts, com per exemple un impost que estem des de Ciutadans eliminant o bonificant en el 99% de tot Espanya, és l'impost sobre les herències, per entendre'ns. Un impost que té un grau d'injustícia gros, perquè si son pare li va deixar unes propietats que ja varen tributar, que ja varen pagar imposts, ara resulta que vostè ha de tornar a pagar damunt aquesta herència, en aquest cas, o donació. Per tant, hi ha com una doble imposició. I a Balears tenim l'exemple, jo crec que són la segona comunitat autònoma, on més gent renuncia a l'herència perquè el que ha de pagar d'imposts és superior a el que rebria si acceptat l'herència. Sí, amb això de l'herència jo estic d'acord amb vostè. Si mon pare i ma mare tota la seva vida han pagat i han pagat tots els impostos, resulta que jo he de tornar a pagar per mateixos impostos del mateix que van pagar. Aquestes coses que no arribes a entendre mai. I la sabatada, per entendre'ns en bon mallorquí, la sabatada és molt alta. Un altre grup social que sempre escolta, en les orelles obertes, si poden dir de qualque manera, quan veus les eleccions o una campanya electoral, són els treballadors autònoms. Tothom sempre li promet de tot als autònoms. Els autònoms sou la base de l'economia, sou els que cada matí vos esforçeu per dur el país endavant, aixequeu la barrera de vostres negocis i lluiteu per donar feina als altres, però els tenim totalment abandonats. Vostè no m'enganyarà, no mos enganyarà ni vostè ni jo. No vos preocupeu, vos solucioneu els problemes. Perdoni, jo tinc autònoms en els meus voltants que dius que a mi no me'n perdona ni una, i si me va malament la meva empresa, ahí te quedes. Però tornem a lo que deia en el principi. Se'ls hi ha promès l'oro i el moro. I qui els hi ha promès? Els que han estat governant 40 anys. Per tant, això hauria de ser la reflexió per dir jo dono un vot de confiança a Ciutadans perquè si me prometen que no me cobraran SIVA de factures no cobrades, anem a veure si ho compliran. Com a mínim, anem a veure si ho compliran. Però el que ha estat part dels problemes que tenen no pot ser part de la solució. Parlàvem antes d'imposts. El Partit Popular cada vegada que venen eleccions diu que els abaixarà. Quan governa els apuja. Sabem que el Partit Socialista, si aconsegueix governar després del dia 10 de novembre, la pujada d'imposts serà salada, perquè, evidentment, Europa ja està avisant que aquí el dèficit i se gasta més del que s'ingressa, és una cosa que és una realitat. Aposta a dir que amb aquestes qüestions electorals sí que és important donar un vot de confiança en els que no ha governat mai. I nosaltres, en aquests moments, estem complint els compromisos que ens han compromès a la campanya electoral allà on governam. A Andalusia, a Madrid, a Castilla y León, és a dir, a Múrcia. Nosaltres dèiem, eliminarem l'impost de successions, i s'està eliminant. Si me permet un parèntesi, m'ha agradat molt, perquè m'ha sorprès, perquè no l'havia sentit mai aquesta proposta de cap altre partit, que les persones que tinguin fills, que siguin treballadors autònoms, no pagaran la quota d'autònom els 2 anys següents al naixement del fill. Això sí que és una cosa que a mi m'ha sorprès absolutament. És a dir, si tu ets una persona que treballa autònomament, que te pagui la teva quota, i durant aquest període tens un fill, no pagaràs la quota. És una proposta electoral interessant. No li dic que es pagui una medalla, perquè jo no soc ningú per pagar medalles a ningú, però m'ha sorprès molt, perquè mira, això sí que és una mesura d'aquestes que te sorprenen perquè no l'havia sentit. Hi ha moltes mesures relacionades amb els autònoms que no s'havien fet mai, i que a més tenen tot el sentit. Ara, en la quebra de Thomas Cook, totes les persones que han facturat a Thomas Cook en viva, resulta que no cobraran i que han d'ingressar SIVA de factures no cobrades. Té tota la lògica del món dir, escolti, no s'ingressarà SIVA fins que no se cobri la factura. I si no se cobra la factura, que pot pagar un IVA que no has cobrat. Efectivament. Contractes laborals. Tots fixos des del primer dia. Això també és una novetat absoluta, perquè aquí els contractes conjunturals i parcials... És que tenim una legislació laboral, jo, si no record malament, tenim més de 40 tipus de contracte diferent. Hi ha una
immensa precarietat a l'hora de contractar, se contracta per hores, se contracta per dies. Això s'ha d'acabar, és a dir, hem d'anar a una contractació indefinida que doni, que favoresqui que tinguem una ocupació de qualitat. I avui per avui ho veiem, la setmana passada se va publicar, dijous se va publicar les dades de l'enquesta de població activa. Balears, l'atur ha augmentat un 15% en relació al mateix període de l'any anterior. L'índex de precarietat laboral a Balears és altíssim. Qualque cosa s'ha de fer. És que el que no pot ser és que cada any tinguem els mateixos problemes de precarietat, de dificultat i que no se faci res. És a dir, sistema de pensions. Si resulta que cada vegada que ve se paga extra en els pensionistes de juny i de desembre, la Seguretat Social ha de demanar un crèdit de més de 10.000 milions d'euros per pagar-les, és que aquí hi ha un problema. Hi ha un problema que s'haurà de solucionar. I duim 10 anys que no se fa una sola reforma del sistema de pensions. És que no se fa una reforma del sistema de pensions. És que no feim res més enllà de proposar coses que després no s'acompleixen, per exemple, amb qualitat de l'ensenyament. És que hi ha tantes coses que fa tant d'anys que feim igual i veiem que els problemes són els mateixos i no som capaços de donar-li un gir. Això és un problema del bipartidisme? Això és un problema que se resol amb una frase molt utilitzada. Si vols que les coses canviïn, no segueixis fent el mateix. És a dir, si tu vols que les coses canviïn, no segueixis votant a lo que sempre has votat. Aposta per opcions polítiques que te donen unes solucions diferents i, com a mínim, podrem comprovar si són positives o no. Les tradicionals veiem a on ens han duit, a un sistema de pensions amb una enorme dificultat per la seva viabilitat, amb un sistema educatiu on el fracàs escolar és signe identificatiu de l'educació i on veiem els problemes d'accés a la vivenda, els problemes de precarietat en la feina. Per tant, evidentment, si volen que les coses canviïn, anem a fer coses diferents. Però tot això, i perdoni que insisteixi en aquest tema perquè per jo és cabdal en aquestes eleccions, dins una realitat política molt fragmentada on és necessari pactar. Jo el que li preocupa de determinats mitjans de comunicació respecte als ciutadans és si és més a la dreta o més al centre o més amunt o més avall del Partit Socialista i del Partit Popular. Però és que ens agrada estar enquixonats allà en aquell moment, sense avançar en aquests grans problemes institucionals, estructurals, de país, que pot ser que en un moment determinat l'any 78 tot anés molt bé, però que ara no ens hem sabut adaptar. Com ho rompem, en això? Aquí hem de convèncer, perquè vostès estan convençuts, però aquí més hem de convèncer. Però els grans partits, i estic pensant en PSOE o PP, són els primers interessats en què només xerrem de dretes i esquerres. I jo crec que hem de superar aquesta situació. És a dir, millorar la qualitat de l'ensenyança no és de dretes ni d'esquerres, és de sentit comú. Garantir la viabilitat del sistema de pensions, quan coincidim nosaltres que és important un sistema públic de pensions, no és de dretes ni d'esquerres, és de sentit comú. És de tenir un país cohesionat, és de tenir un país fort. I contínuament, ja se fixarà vostè, per exemple, en la vicepresidenta del govern, en Carmen Calvo, que sempre ha de dir les tres derechas, el trifachito, sempre, no? Sempre s'ha de posar damunt la taula una situació que ells estan còmodes, perquè aquesta necessitat de bipolaritzar, de consolidar el bipartidisme, fa que electoralment els hi hagi donat una sèrie de rèdits. Però això, si un analitza un poc cap a on van les tendències polítiques a Europa, un se'n dona compte que això ja està caducat. A França, el Partit Socialista crec que va obtenir o va quedar en quint o en sxt lloc de resultat electoral i va guanyar les eleccions amb Macron fent propostes de pur sentit comú. Vostè opta a ser diputat a Madrid, ara ja ho és, opta a la reelecció. Moltes de les coses que aquí posem damunt la taula quotidianament quan analitzem la realitat no se poden solucionar aquí. Depenen de solucions del govern central o del Congrés dels Diputats, allà on serà vostè. No sé si serà just el Congrés dels Diputats o també formen part del govern, això el temps ho dirà. Però clar, vivim a les Illes Balears, que a moltes comunitats autònomes, amb això no som especials, penjats d'una realitat que a un moment determinat pensaven que les autonomies eren la solució als nostres problemes,
probablement que els nostres problemes, si no hi ha algú a Madrid que mou un paper o fa una transferència bancària, no els solucionem. Per exemple, vostès van preguntar l'altre dia, tots els problemes d'abocaments d'aigües brutes a la badia de Palma depèn que algú, o un ministeri de Madrid, se decideixi a posar en marxa unes obres d'una depuradora a Palma que fa 10 anys que en xerram i que ara sabem que hi ha un avantprojecte, però no sabem ni quan començaran les obres, ni com la farem, ni què costaran realment. I si ho sabrem qualque dia, haurem d'anar només a Europa i no sabem on anem. Clar, és que quan veus que tot penja i depèn de Madrid, te demanes, i aquest sistema autonòmic per què serveix? És que sempre ha de dependre que algú a Madrid tingui contactes per moure els papers. No, bueno, aquí hi ha, evidentment, hi ha unes competències autonòmiques importants, hi ha unes competències que estan en mans del govern de l'Estat. Quan estan parlant de decisions que ha de prendre el govern de l'Estat, és molt important tenir un govern que sàpiga negociar, un govern d'aquí que sàpiga negociar a Madrid. Jo he vist molta de gent que només despotrica cap a Madrid, però que és incapaç de tocar una porta d'un ministeri. He vist molta de gent que només se queixa de que si mos falten recursos, però és incapaç de mantenir una reunió amb un secretari d'Estat, amb un ministre, per plantejar-li amb fonaments, arguments per aconseguir coses. I és cert, és molt important tenir representants de Balears que sàpiguen fer aquesta feina, que quan estem en el mes de febrer, que encara no s'ha començat a redactar el pressupost de l'any següent, ja estiguin tocant a les portes dels ministeris i reclamant, en aquest cas, per exemple, depuradores, perquè no hi pot haver un contrasentit més gros que un govern aquí que se diu ecologista i en Sánchez, que també té un ministeri de transició ecològica, permeti, toleri i empari que cada vegada que plou una mica més de lo normal se produeixen abocaments no d'aigües de torrent, aigües brutes, aigües de porqueria humana a la badia de Palma. I també a Eivissa també tenen problemes similars. És a dir, estan parlant 1.000 milions de litros d'aigües brutes, d'aigües de porqueria humana que se tiren cada any a la badia de Palma. I dius, bueno, tenim un cànon de sanejament, tenim una ecotassa de 120 milions d'euros. Jo no dic que vagi de pagar el govern d'aquí, però a Ventura podem dir, escolta, jo te poso un parell de dobbers i tu em poses un parell més. I jo crec que ja estan cansats de la política de la foto. El que veiem és molta política de foto. Se'n van a Madrid, se fan una foto en el Ministeri, anuncien, com van anunciar amb el tema de depuradores, 320 milions d'euros, quan un any després no s'ha mogut un paper, no hi ha un conveni firmat, i a tot el més és que el govern de Madrid demanarà a Brussel·les una subvenció. No pot ser. Han de tenir representants polítics aquí que tinguin pes a Madrid. Desgraciadament, miri que està governant el mateix partit aquí i allà. No hi ha pes, no hi ha pes. És a dir, hem vist quan ha governat el PP a Madrid i aquí el PSOE, la presidenta de Balears dient jo seré reivindicativa i duré la veu dels ciutadans de Balears i no me temblarà la mano para exigir a Montoro. I després, quan se produeix el canvi de govern, tota aquesta força s'ha acabat. I ja, quan tu no pots aconseguir res, diu, ara ja no depèn de jo, ara depèn del govern d'en Pedro Sánchez. No, les coses, com tot en la vida, s'aconsegueixen fent feina, sent insistent i tenint arguments per convèncer l'altre. Senyor Mesquida, queda un minut d'aquesta entrevista, una de les nostres entrevistes electorals a tots els caps de llista que se presentaran dia 10 de novembre a les eleccions generals espanyoles, en aquest cas per encapçalar la llista, com dèiem, del Congrés de Diputats. Li demanaria, per favor, que a través d'aquesta càmera se dirigeixi a tots els telespectadors de Canal 4 i també a tota la ciutadania de les Illes Balears per convèncer aquells que encara no estan convençuts de votar a Ciutadans o per reafirmar el vot d'aquells que ja estan convençuts. Li demano, per favor, però, que no demani el vot explícitament perquè, si no, la Junta Electoral ens perseguirà. Jo crec que el que hauríem de tenir clar i hauríem de fer una gran reflexió és que si tots els problemes que tenim aquí estan derivats d'ineficiències o incapacitat dels 40 anys de bipartidisme. I ho dèiem a l'entrevista. Si volem que les coses canviïn, no han de seguir fent el mateix. I Ciutadans planteja solucions noves, és una nova política que el que vol, bàsicament, és enfortir l'estat de benestar. Nosaltres volem una millor sanitat pública, volem una millor educació pública, volem un sistema de pensions just, volem que s'ajudi les famílies perquè tinguin més fills, volem
en definitiva, que la precarietat que està instal·lada a la política espanyola sigui un mal record. Tenir una millor feina, tenir accés a la vivenda, que ara no tenim, i, en definitiva, jo crec que lo important és avançar en mesures noves, en mesures que no s'han posat damunt la taula en molts d'anys i que els grans partits, el Partit Popular i el Partit Socialista, han estat incapaços de donar sortida. Senyor Jaume Esquida, cap de llista de Ciutadans a les properes eleccions del dia 10 de novembre, moltíssimes gràcies i com tots deim a tots els candidats, moltíssima sort. Moltes gràcies. Moltes gràcies, bona nit.